jo soc el Xavi Mayor, treballo a Sostres Cívic des de fa 3 anys i soc soci treballador de la cooperativa. Una mica m'encarrego de les tasques administratives de la cooperativa. Estem aquí a la tercera trobada de sòcies que fa Sostres Cívic, que és un esdeveniment que fem anualment, una mica per incentivar la participació. Tenim altres espais més formals, l'assemblea i així, l'assemblea general, però bueno, aquest espai de la trobada de sòcies intenta fer una mica de formació i també facilitar més espais perquè la social pugui tant lúdic per el tema de l'espai infantil, no? Que és un element també central per afavorir la participació de totes les sòcies que tenen famílies i d'infants a càrrec. I bueno, des de l'inici realment és una de les coses que tenim en compte, no? Per poder organitzar aquests esdeveniments per poder facilitar la participació de tothom. Al final veiem que a la base social hi ha molta gent que té infants, al final és una jornada tot el dia, un dissabte, doncs necessitem sí o sí que les famílies puguin venir a la jornada i per facilitar la participació d'aquelles persones que són pares i mares, doncs necessitem un espai de cura d'infants i on també els infants també es puguin relacionar entre ells. No sé si és el cas, però hi ha molts projectes d'habitatge on hi ha infants on potser ja es coneixen, no sé si aquí hi ha gent que ja es coneixia prèviament o no, però bueno, també que sigui un espai una mica distès per... Bueno, jo suposo que la bona experiència de treballar amb vosaltres, al final. Que tot ha anat rodat, crec que és fàcil i us heu adaptat sempre a les necessitats que hem tingut de les jornades que organitzem. Llavors, sí o sí, és que és això, al final el valor que aporta és que totes les sòcies de Sostres Cívic perceben la cooperativa en la que estan com un espai també on poden portar els seus fills i un espai de cures i més familiar. Sí, i tant. Sí, recomanaria el servei i nosaltres ens ha anat tot molt bé i segur que per pròximes jornades seguim comptant amb l'Uric. O sigui, jo crec que són espais que funcionen. Crec que també és important garantir que aquelles persones que són pares i mares o que tenen infants a càrrec puguin participar de les trobades o dels actes que facin les seves organitzacions i que també tinc la sensació que si és un servei que es va oferint regularment, també com la gent repeteix, llavors es van sumant i potser la primera trobada no hi ha tanta demanda com les següents, no? Que d'aquest servei i que les famílies ja ho esperen també.